llames a Gramés, eh? A mi ja em fa mal hasta l'esquena. Hasta l'esquena em fa mal. Passen els anys. Tu no saps. El colesterol. Tu tens algo de sucre o no? No, sucre no tinc, no tinc sucre. I colesterol, també amb així colesterol. No sé si és del bueno o del malo. No m'ho han explicat. Que n'hi ha de bueno del malo. I tu, què? Com va la marxa? Bé, jo estic bé. Fa mal els peus, fa mal els ous. Atenció. Fa mal l'esquena. Però per lo demés com una campana. El gat de ma abuela sí que està malament. Això és el que xafà el cotxe, no? Això sí que està malament el gat, perquè ma abuela... Caigué de l'arbre i xafà el cotxe. Com si digueres que ma abuela no donava prou pot. Tenia un ull de vidre. Aguanta que veu de xerrar, si voleu ne toquem una. Escolteu això que és de vidres. Ma abuela tenia un ull de vidre, li ficaren d'eixe de vidrio de l'olleria. Un ull aixina. Jo hasta 4 dies antes de casar-me encitava amb ma abuela. En l'ull aixina, mirant-me. Volia tancar-li-lo. Vaig agarrar un bastoner per tancar-li-lo. I va aixinar el bastó. I ma abuela es va llevar de l'ull i en l'ull ahir pegant-me. Tu saps, tota la vida aixe ull ahir. I per això només se pot ficar ara ningú darrere. Però per lo demés estic bé. Estàs bé. Fa mal els peus. Fa mal el llom. Em fa el muscle. Però per lo demés estic com una campana. Però i tu? Com estàs tu? Jo! Enguany! Estic! Millors! Tira-pap! Filo! Tira-pap! No se muevan mucho, se salen las cadenas. ¡La cual es Team Millón! Han después de manarán un pis. ¡Paco! ¡La cual es Team Millón! Haver-hem triomfat en Belfast. Volem saludar també els compinxes del Cale Barraca que estan per ahir. Escolteu Cale Barraca, que és un programa que ni el pelotazo de Porxinos. Cosa fina i elegant.